Hello there, què tal? Aquesta setmana hi ha hagut una polèmica darrere d'unes últimes informacions rumorejades que han sigut publicades en molts medis que les pel·lícules o la trilogia d'en Rian Johnson i la pel·lícula Rogue Squadron de la Patty Jenkins havien sigut ajornades o bé cancel·lades. La cosa no està molt clara. El grup del Telegram de la Cantina dels Cubaquians, que si no ho sabeu és la comunitat de Star Wars en català creada pel gran Darth Segador i que tothom qui vulgui s'hi pot apuntar, us deixaré l'enllaç en la descripció del vídeo, hem estat debatint sobre algunes d'aquests temes i d'aquests rumors i hi ha unes quantes coses que crec que mereixen que parlem una mica més, aprofunditzem i després em deixeu les vostres opinions també. Ja us aviso que la meva opinió és la d'un fan que generalment és bastant conformista pel que fa a Star Wars perquè acostuma a sortir molt satisfet de tots els productes, ja siguin pel·lícules, còmics, sèries, novel·les que llegeixo o que experimento, que generalment sempre em satisfan, tot i que entenc que tenen sempre també uns petits punts negatius, però que en el meu cas no embruteixen l'experiència. Cada 2x3 arriben rumors que es publiquen en diversos medis molt sovint de fonts que no estan gaire clares. Si fa uns dies teníem molts rumors sobre el que veuríem en el Disney Plus Day, que al final no es van acabar complint perquè només vam tenir un avenç de la sèrie d'Obi-Wan Kenobi, aquesta setmana, com dèiem, els rumors ens centren en això. També la pel·lícula d'en Kevin Feige ha estat objectiu de rumors perquè en una setmana s'ha passat a dir que la dirigiria la Chloe Zhao, que va donar alguna pista donant a entreveure que li agradaria fer Star Wars, i pràcticament en temps d'una setmana ja s'ha dit que la directora es baixava del burro perquè hi havia el microcontrol des de Lucasfilms. Com sabeu, el rumor d'aquesta setmana se centra en que la trilogia del Rian Johnson, que diguem que està prevista o anunciada des de que es va estrenar Els últims Jedi, on Lucasfilms i la Kathleen Kennedy van quedar molt contentes amb la feina d'en Johnson, i la de la Patty Jenkins, que directament es va presentar amb un tràiler, al contrari que la resta. Oficialment, el 14 de desembre de l'any passat, diuen que s'hauria ajornat i que no rodaria fins més enllà del 2022. Altres medis apunten ja que la raó d'aquestes cancel·lacions o ajornaments són les famoses diferències creatives. Tot i que, de nou, no hi ha cap font oficial i l'únic que hi ha són unes especulacions de no sé qui que li ha dit no sé què a una altra persona que ho acaba publicant sense cap base sòlida, pel que sembla. Potser aquestes informacions són veritat, però no estan demostrades i fan un soroll desproporcionat a la credibilitat de la font. Sobre la trilogia d'en Rian Johnson sí que hi ha una font fiable d'una persona que el va entrevistar directament, va ser el medi USA Today al febrer d'aquest any, i en allà l'entrevistadora deia que havien estat parlant de la trilogia i que en Rian Johnson deia que seguia en peu. Per tant, això sí que és oficial i estem al febrer, han passat molts mesos, poden haver canviat moltes coses, però al contrari del que hi ha aquestes setmanes sí que és oficial. Val a dir que els dos directors estan acostumats a treballar amb estudis d'aquesta mena, perquè el Rian Johnson ja va estar treballant a Lucasfilms amb Els últims Jedi, per tant ja sap el que és que hi ha certa intervenció del Lucasfilms Story Group que aporta informació i també es nodreix del que s'està fent la pel·lícula per fer aquest intercanvi i, per tant, sap perfectament el que és treballar amb Lucasfilms. La Patty Jenkins, per la seva banda, també està acostumada a treballar en un estudi que depèn d'unes llicències i que ha de complir tota una sèrie de normes perquè les pel·lícules que fan han d'encaixar amb una altra sèrie de pel·lícules, en aquest cas va ser amb la Justice League i les altres pel·lícules derivades. Per tant, no li ve de nou el control que pugui tenir Lucasfilm sobre el seu projecte. Per tant, és molt estrany que els dos directors, tant amb uns projectes que aparentment semblen avançats, saltin ara, com diuen els rumors de Puck News, per les famoses diferències creatives. Si d'alguna cosa ha pecat Disney, això sí, és de fer uns anuncis molt cridaners amb massa temps d'antelació. Això li ha passat molta factura, perquè ja en la trilogia de seqüeles el seu principal problema va ser el marcar-se una data
i al fer un anunci molt de pressa amb una data d'estrena que s'havia de complir, patés qui patés i fos com fos, i encara que el producte no tingués les cotes de qualitat que tots esperem d'una pel·lícula de Star Wars, perquè al final no ens enganyem, les pel·lícules agradaran més o menys, però sí que tenen el problema de que es nota una falta de coordinació, una falta de previsió i una falta de preparació a l'hora d'encarar-les com una trilogia. I això li ha passat factura. Té uns personatges i unes situacions molt bones que d'alguna manera queden desaprofitats perquè no estava plantejat aquest desenvolupament a llarg termini. El Gareth Edwards també va tenir els seus problemes amb Rogue One. De fet, els seus problemes van anar per una altra banda. Em sembla que ell no tenia molt clar els límits que li posava Disney i Lucasfilm. No va arribar tot lo lluny que podria haver arribat. En què desemboca això? Doncs en un primer acte de la pel·lícula que no acaba d'estar definit i que personalment sempre m'ha semblat una mica fluix, i en un tercer acte que al final va resultar espectacular però que va ser objectiu d'infinitat de reshots, de remuntatges i de canvis fins que vam arribar a veure el producte final. El pitjor exemple recent dintre de la saga, i que en aquest cas sí sembla que varen ser diferències creatives, va ser la pel·lícula Solo. En aquest cas van fer una aposta arriscada amb Chris Miller i al final ho van acabar redreçant cap a una aposta segura com podia ser en Ron Howard. Però tornem a estar amb el mateix. Una falta de planificació, de deixar les coses clares entre directors i estudi, al final acaba desembocant amb aquestes diferències creatives. Però en aquest cas té el problema afegit que hi havia molta pressa per rodar la pel·lícula i que quan comença el no quedar definits aquests aspectes acaba provocant un caos que desemboca amb un petit desastre, que després se soluciona molt bé, perquè Solo és una pel·li la mar de divertida, però tot aquest soroll previ jo crec que també va col·laborar a que la pel·lícula fos el petit fracàs comercial que va ser. Un altre projecte que sembla que ha caigut és el dels creadors de Juego de Tronos, David Benioff i D.B. Weiss, que també havien de fer una trilogia, però ells per altres compromisos o per desacord amb l'estudi s'han acabat baixant del burro. Per tant, fins que no definissin el projecte, el prudent hagués sigut no anunciar-lo. Perquè fins que no tens una cosa amb un títol, amb una idea, ja no dic amb un càsting fet, però sí amb una idea molt clara, el que tens entre mans, no té sentit fer aquests anuncis. Per altra banda, també hem sentit aquesta setmana els rumors d'en Kevin Feige i en Taika Waititi, que tot i que esperem molt els seus projectes i també estan anunciats des de fa molt temps, no n'acabem de saber res i no està gens clar en quin punt està. Com que no ho sabem, doncs és molt fàcil dir un rumor, és que aquests projectes han saltat. Potser sí, però potser no, no ho sé. Esperem a fons oficials, si us plau. Per una altra banda també hi ha històries com la pel·lícula spin-off que havien de fer d'Obi-Wan i d'en Boba Fett. Els dos projectes s'han mantingut, han estat en un segon pla, s'havien anunciat, però els dos projectes se'ls ha deixat un temps i això els ha permès respirar i poder-se convertir en una altra cosa. Si l'Obi-Wan Kenobi, que tots tenim moltes ganes de veure alguna cosa, que ja no queda tant perquè s'estreni, ha acabat convertit en una sèrie que segurament parteix de la mateixa idea, però s'ha desenvolupat fins al punt que es diu ostres, això no hi cap en una pel·lícula, per què no ho fem més llarg? Ara tenim uns altres medis, ho podem fer amb el Stagecraft, ho podem fer de mil maneres, però sembla que han deixat madurar la idea. Igual que va passar amb The Mandalorian, que al principi havia de ser una pel·lícula amb en Boba Fett de protagonista, com podem deduir dels primers dissenys que es veuen en el llibre d'art, per exemple. El personatge que hi apareix és en Boba Fett. Segurament una pel·lícula de Boba Fett era el que estava plantejat per fer aquest argument. Però en Jon Favreau i en Dave Filoni maduren la cosa juntament amb Lucasfilms i amb l'equip d'art fins que la cosa va derivant cap a una altra banda i que hi ha un moment que es veu que el protagonista ha de canviar. Doncs bueno, escolta, no van dir doncs ara diferències creatives i partim peres. No. Li van donar voltes a la idea fins que es va definir i fins que va quedar una cosa clara, ja no per una temporada, sinó per més endavant. Tenien una visió del que tenien entre mans i de cap on volien anar. Jo era un projecte que no n'esperava res, però em va sorprendre moltíssim. És que és potser ara mateix el meu producte preferit de Star Wars de tota la història.
La sèrie ha avançat molt bé, i ens té tots enganxats, i tenim ganes de més, i de veure l'spin-off de Ahsoka. Andor, hi ha una gent que l'espera molt, una altra que poc, però també sembla que va endavant. Tenim un rumor recent sobre que es filmarà la tercera temporada, perquè entenem que el rodatge llarguíssim que han fet fins ara és de la primera i la segona. Li estan donant la llum verda a la tercera, vol dir que tenen alguna que creuen que és prou bo com per tirar-ho endavant. Però, al final, tots tenim ganes de tornar a veure Star Wars al cine, que és com més es disfruta i que és com l'hem conegut la majoria i com més es gaudeix, que és el cinema. És veritat que les sèries els estan funcionant molt bé, però tots esperem una pel·lícula, això també és veritat. I aquests projectes cinematogràfics sembla que no s'acaben de definir, que no acaben de cristal·litzar. Paciència, qualsevol dia ens sorprenen amb un nou anunci. I és que, clar, ara mateix què tenim? Tenim 5 pel·lícules en l'època Disney molt controvertides, perquè han tingut aplaudiments i crítiques pràcticament a parts igual. Potser Rogue One és la que n'ha sortit més ben parada, tot i que personalment és la que menys m'agrada, però jo dic que és la meva opinió, i que la que menys m'agrada vol dir que m'agrada moltíssim, però una miqueta menys que les altres. En qualsevol cas, la resta, Solo i la trilogia de seqüeles, ha estat molt controvertida. I això és un problema. En canvi, per l'altra banda, Disney es troba amb que té uns productes televisius que estan agradant molt, que tenen molt hype, en el que creuen, en què estan construint una cosa molt gran, conjuntant totes aquestes sèries que a més recolzen les pel·lícules. I després hi ha el tema del control de Disney, que és el que provoca les diferències creatives. Perquè, bé, al final Star Wars és una cosa molt gran, que té una cronologia, que té un cànon que s'ha definit a través de pel·lícules, la sèrie de Clone Wars, els còmics, i els autors, vulguis que no, s'han de quadrar amb el tema o no, perquè també hem vist el cas de Visions, en què deixen el cànon a un costat i que per donar una visió més pròpia als autors, aquests tenen la llibertat de fer el que ha volgut. Un altre producte que també a mi m'ha encantat, però que ha estat qüestionat per moltíssima gent que no està tan connectada amb l'anime o que simplement les flipades o les coses que no es poden quadrar amb el cànon de cap manera no els hi han agradat, no computa. A veure, està molt bé que hi hagi un espai on es pugui experimentar amb Star Wars més enllà del cànon, més enllà del que ja coneixem. I jo, per mi, em poden fer 50.000 d'aquests experiments, perquè al final, després, segur que en surt alguna idea que es pot aprofitar, que es pot portar al cànon i que es pot desenvolupar, i potser trobem un nou estil, una nova manera d'explicar històries. Però, en general, la cosa no és així. I els directors, com els guionistes, com tots els que participen a la pel·lícula, s'han d'ajustar a una cronologia que ja està definida. Les sèries de televisió, inevitablement, per molt èxit que tinguin i per molt poc que ens agradin les seqüeles, han d'anar cap allà. És que és inevitable, és que allò és canon, és que la història en majúscula de Star Wars és així. I després pot ser que hi hagin totes aquestes petites històries que no tenen per què tenir a veure amb el gran desenvolupament de la galàxia a nivell de la lluita de la rebel·lió contra l'imperi, contra la nova república. No tenen per què seguir-ho, no tenim per què veure-ho, no tenen per què estar tot interrelacionat, però no pot negar una història el que està passant a l'altra banda o en aquell mateix moment. I això els directors ho saben perfectament. I també saben que s'ho poden saltar. També saben que si tenen una idea més bona que el que ja havia establert o alguna cosa que porti, encara que s'ho salti, es pot saltar. I el primer en fer-ho va ser Lucas. Han canviat, per exemple, The Bad Batch al moment de l'Ordre 66 amb el Caleb, amb el Kanan. El còmic estava bé, ho explicava d'una manera, i The Bad Batch t'ho ensenya d'una altra. Bueno, doncs The Bad Batch és Filoni, doncs ara ho donem pel canon bo. També ho veurem en moltes altres situacions, i si s'ha de fer algun canvi, i expliquen una altra història i hi ha un aconteixement que passa d'una altra manera, no passa res. I és que què es pot esperar d'una continuïtat que porta anys i anys i anys en marxa? És el mateix que li passa als còmics de Marvel o als de DC, que amb uns personatges que porten 70 anys sortint als còmics, per força han de reajustar la història per encaixar-ho, perquè si no és que no hi hauria marge per crear coses noves. Per tant, tot això és normal.
Doncs bé, esperem que hi hagin nous rumors i notícies que puguem comentar i que ens facin riure o que ens informin o ens desinformin. Espero que em digueu quins són les vostres opinions sobre el tema, què en penseu, creieu que són verídics aquests rumors, creieu que sabrem properament alguna cosa més de tots aquests projectes. Bé, recordem la paraula d'Obi-Wan, aprendràs que la veritat depèn del punt de vista. Que la força us acompanyi.